anem a començar l'acte de nomenament de les falleres majors de Carcaixent per a l'exercici 1991-1992. Té la paraula el president de la Junta Local Fallera, en Josep Montria Colomer. Bona nit a tots. Me van a permitir, abans que comencem en tot l'acte que fas una salutació molt especial així a Zaida, que tenim així present, la fallera major infantil de l'any passat, i com no, a la gran ausent d'esta nit, que és Anna, la nostra fallera major de l'any passat, que d'alguna manera, si no està físicament, en el pensament la tenim tots. Vull saludar també a les dues xiquetes que enguany van en un moment van anomenar-los falleres majors, i també molt especialment al senyor alcalde, que esta nit ha tingut la delicadesa de vindre a acompanyar-nos, i al senyor Cabrera i senyora que estan també en representació de l'Ajuntament, i a tots vostès, senyors i senyors, famílies, presidents, amics tots. Sense més preàmbuls, li demano al senyor secretari general que es llisca les actes de nomenament per a les falleres majors de Carcaixent d'aquest exercici. Senyor secretari. Joan Vicent Peris Climent, secretari general de la Junta Local Fallera de Carcaixent, certifica que en la reunió extraordinària celebrada per la Comissió Executiva d'aquesta Junta Local Fallera el dia 3 de juny de 1991 s'ha acordat per unanimitat nomenar fallera major de Carcaixent per a l'exercici 1991-1992 a la senyoreta Coral Talents Gómez, i per a que conste signi el present certificat amb el vistiplau del senyor president, Carcaixent, a 20 de juny de 1991. Joan Vicent Peris i Climent, secretari general de la Junta Local Fallera Carcaixent, certifica que en la reunió extraordinària celebrada per la Comissió Executiva d'aquesta Junta Local Fallera el dia 6 de juny de 1991 s'acordà per unanimitat nomenar fallera major infantil de Carcaixent per a l'exercici 1991-92 a la xiqueta Begoña Chabeli López, i per a que conste signi el present certificat amb el vistiplau del senyor president, Carcaixent, a 20 de juny de 1991. Infantil de 1991, Zaida Colom Salom. Ara ve el torn dels parlaments i voldríem que la primera persona que ens parla esta nit sigui Zaida Colom Salom. I Coral va ser també com ell ho va passar. Molt bé.
Carcaixent Coral. En primer lloc, moltes gràcies a tots per haver assistit a la meva demanat. I jo volia dir, donar les gràcies sobretot als xamperis en general a tota la Junta Local de Carcaixent i gràcies per haver depositat en mi una confiança i una responsabilitat com és el ser fallera major de Carcaixent. Espero fer-ho el millor possible i a veure si entre tots passem un bon any. Gràcies. Bravo! Bé, finalitzat este acte de nomenaments i seguint en el protocol dels parlaments, jo li demanaria al senyor alcalde que ens diguera alguna cosa perquè estic segur que vol disposar. El senyor alcalde Pasqual Bernic té la paraula. Molt bé, bona nit a tots. Jo el primer que tinc que dir, lògicament, és que estic molt a gust d'estar així. És la primera vegada que estic en un acte com estos i la veritat és que estic molt content de que una de les meves primeres actuacions com a alcalde de Carcaixent hagi sigut en un acte tan agradable com és el de nombrar les noves falleres majors de Carcaixent. Jo crec que hi ha que felicitar-les a elles, en primer lloc, a les falleres que han eixit, per la seva bellesa, per la seva simpatia, per lo bé que saben parlar, que jo crec que és difícil que parlem millor que elles, i jo crec que hi ha que felicitar també els seus pares, perquè es necessita tindre mèrit per a fer unes xiques tan guapes com les que són les falleres majors. Jo us desitge que tinguin un reinat el més feliç possible i a tota la família fallera que ens passem unes festes molt agradables. Gràcies a tots. Bé, ara anem a fer un lapsus, ens serviran cafè i xampany i després farem un brindis. Mucha pena. Moltes gràcies a tots per l'assistència i ara mitjà i veurem fins que ens cansem. Després no sabem, ja està.